Creiem que el que s'ha de fer, i així li demanem al Departament de Treball, és convocar en el marc del Consell de Relacions Laborals a patronal, sindicats, Departament de Treball i Departament de Salut per constituir un grup de treball que se'ns informi de la situació actual, però que al mateix temps puguem fer un seguiment permanent de l'evolució de la grip A. Nosaltres ja comencem a actuar, nosaltres també en aquestes properes setmanes formarem a més de 100 persones de la UGT de Catalunya perquè tots els delegats i delegades puguin tindre persones immediatament per respondre a qualsevol consulta en concret i al mateix temps per poder ajudar a fer els protocols. Tindran una informació d'una resposta sindical d'actuació marc en el marc de l'empresa, però al mateix temps estaran preparades per donar una resposta tant sanitària com jurídica exacta a la realitat i no fruit de les rumorologies que puguin anar sortint. Estem disposats a col·laborar amb el Govern de Catalunya, estem disposats a col·laborar amb les empreses perquè l'efecte sigui el mínim possible. Des del principi, evidentment, que preval el dret a la salut dels treballadors i les treballadores. Creiem que amb 100 persones repartides per totes les federacions i per tots els territoris de Catalunya, jo crec que podem donar una resposta molt més que adequada a tothom.